Hola, què tal? Com esteu? Bé, és l'últim capítol de la foto, diu, eh? Bueno, moltes gràcies si els heu vist tots i si és el primer que veieu, doncs que sapigueu que començareu per l'últim, val? Ja està, és l'última foto, que és aquesta, que ni més ni menys doncs, són els saludos, les glòries que fem a l'espectacle de Bruno Musical. Abans de tot, doncs, informar-vos que això ha estat una secció de We Color Music on hem analitzat cada una de les escenes de Bruno el Musical, un espectacle de We Color Music que podeu descobrir a wecolormusic.com/espectacles. Allà els trobareu tots. I també a brunoelmusical.cat. Estem que ja acabem a l'abril del 2022, una producció que ha durat aquests 3 anys, hem estat voltant per tot el territori català, hem estat 2 temporades al Teatre Romea i hem guanyat un munt de premis, que estem molt, molt, molt contents. La veritat és que ha sigut, bueno, no tinc paraules per descriure l'experiència i la vivència que ha estat aquesta aventura amb Bruna i tot l'equip humà que hi ha darrere d'aquesta producció, perquè sense ells això no hagués estat possible. Des d'aquí els hi dono les gràcies infinites, des de l'últim actor, l'últim vull dir potser el més petitó, perquè no hi ha ni primer ni últim, des dels actors i actrius fins als tècnics de so i llums, passant pels músics, per la producció i fins i tot els pares, sobretot també els pares i mares d'aquests nens i nenes que han vingut cada cap de setmana a fer aquesta obra meravellosa arreu del país. I res, aquestes són les fotografies finals on la gent ja, doncs, a vegades es posa en peus, a vegades no, eh? No sempre tenim allò a l'ovació, però sí que és cert que la gent surt. Però crec que és també algo cultural. És a dir, el fet de, ostres, m'aixeco o no m'aixeco? Perquè sí que notem com, buah, de cop, buf. Normalment, les ovacions solen passar en espais on hi ha una... És més habitual, doncs, que la gent vagi a teatre, que saben més o menys, s'han informat del que van a veure, i ja potser s'esperen alguna cosa. Llavors, quan es deixen impregnar per tot aquell sentiment i emoció, doncs, buah, esclata l'eufòria, i un contamina l'altre i es van aixecant tots, i això, bueno, per l'artista que està a l'escenari és meravellós, no? Però no sempre s'aixequen, clar que no, fot una mandra, no? Imagina't, estàs allà, a la butaca, buah, ara m'he d'aixecar, ostres, si s'aixeca el de davant, sí que m'aixeco, perquè no hi veig. No, de fet, si us aixequeu, pensa que, a veure, és complicat, o sigui, aplaudir tothom ho aplaudeix, sigui bo o sigui dolent. Aixecar-se vol dir que és superbo, o sigui, no hi ha terme a mig, no t'aixeques a meitat, perquè dius, uau, m'ha agradat. No, aplaudeixes tant si t'agrada com si no, perquè és com convenció, però si t'aixeques vol dir que ho petes, saps? Llavors, en molts casos s'han aixecat i estem supercontents de totes aquelles places on s'ha aixecat la gent i realment ha passat molt quan entre les escenes no aplaudeixen. Que és curiós, no? Acabes una cançó que dius, per exemple, l'Abecedari. Hi ha gent que aplaudeix, hi ha públics que han aplaudit, però públics que no, i penses, ostres, a veure, què tal... Però normalment, quan no aplaudeixen a l'Abecedari, vol dir que estan embobats, que estan com, what the fuck? I llavors al final és... I és brutal, i acostuma a ser així. Després del Som, després de la cançó de Som, sempre hi ha un aplaudiment. Per què? Perquè és un fals final, és un showstopper, que se'n diu. El showstopper és... busques l'aplaudiment, cançó, final, xim, pum, pausa, foto, canvi de llum, en el cas de Som és un contra, i és tan evident que busquem l'aplaudiment, és a dir, és tan evident que deixes l'espai suficient com perquè l'espectador aplaudeixi. Per què? Perquè li estàs donant una informació excitant, una informació que l'està empenyent a buah, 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 això és a buah, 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 això... I quan acaba, és que no dubtes. Per què? Perquè no hi ha ningú que entri en un text, no hi ha ningú que... no hi ha cap... la cançó no acaba amb un fil musical, sinó que acaba amb pum! Sí, s'entén, no, el concepte? Hi ha vegades, hi ha escenes que sí que, per exemple, hi ha cançons que acaben així, o sigui, xim, pum, però de seguida ja... No sé què diu, saps? Ja parla un actor, per tant, el públic es queda com... Bueno, segueix l'obra. Perquè en teatre hi ha aquestes coses. En un concert musical, doncs acabes una cançó i ximpum, i aplaudeixes. Però en un espectacle de teatre musical, de teatre, doncs hi ha aquests punts que a vegades no saps si ara tallo amb un aplaudiment, si no, si qual... I és maco, no?, experimentar cada una funció que sigui diferent, també, perquè el públic reacciona. Inclús riu amb unes escenes o amb unes altres. Normalment, tots coincidim perquè és un mateix país, una mateixa cultura, una mateixa manera de parlar, de comunicar-se, de fer broma, de fer... Però hi ha vegades que et sorprenen els públics, i sobretot quan fas públics diferents en edats,
I els escolars, a vegades hem arribat a fer escolars al Teatre Romea, on venen nens i nenes d'escoles, i els hi fa molta gràcia certes coses que potser el públic adult pues no fa gràcia. Però bueno, també és la màgia de com reacciona, i això, quina energia li transmet a l'artista, i com ho gestiones, no, després. Doncs bé, aquestes són les fotografies dels saludos. Aquesta estem tot l'equip tècnic, que podem veure d'esquerra a dreta, doncs, la Pepa, l'Iñaki, la Núria, jo mateix, la Mar Puig, la Mariona i en Caio. La Mar Puig està com saludant els tècnics de llum i de so, que són en Sergi i el Joan Àliga. En aquesta foto encara no hi havia en Marto, però, clar, penseu que els tècnics de llum i de so estan a davant, o sigui, darrere la gent, davant de l'escenari. No surten mai a saludar. Bueno, una llàstima. A l'últim dia hem pensat que potser sí que surtin, no? Els agafarem i farem... Bueno, com que l'últim dia serà una mica de show, serà com un evento, dos dies, 23 i 24 d'abril del 2022, serà com un... Ja veurem, no sé, no us puc dir res perquè no en tinc idea, encara falta bastant, i com que anem una mica a la setmana, ja decidirem, a veure, bueno, què fem? Cava, coca i cava per tothom... Ja veurem. Possiblement, perquè ens agrada la... El savoir-faire, I res més, moltíssimes gràcies per veure aquesta secció, espero que us hagi agradat, que hagueu gaudit, que us hagueu endinsat una mica més en el món de Bruna Musical i de com escrivim nosaltres aquests espectacles, que si no l'heu vist, que aprofiteu per veure-la, i si no podeu arribar-la a veure, doncs veniu a veure un altre espectacle, perquè en el fons són els mateixos autors, i bueno, va per allà, les històries són històries reals, sempre hi ha música en directe, i la dramatúrgia té un fil que bueno, tenim com un segell que ens agrada recalcar, i al final, doncs, quan vas treballant i vas fent cosetes, doncs sempre tens la teva manera de fer, i que la gent identifica, perquè la primera vegada que va venir una persona molt coneguda a veure les històries de l'avi Josep, després d'haver fet Bruna, ja ens va dir, ostres, teniu una manera de fer que és molt... molt concret, no? Molt, bueno... buscant aquest, a partir d'històries reals, doncs aquesta emoció, aquest tipus de sentiments i com enllacem la dramaturgia entre si. I res, que esperem veure-us ben aviat, seguiu-nos a les xarxes, si voleu, perquè allà estarem com cada dia anem penjant coses i frescor, i que també volem que participeu en aquesta despedida de Bruna, i que, evidentment, que participeu en totes les activitats que anem fent i projectes. Que, per cert, octubre del 2022 estrenem un nou espectacle. Està a la web, wecolormusic.com. Ja no dic res més. Entreu, mireu i flipeu, perquè serà molt, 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 molt potent. O, si més no, és una aposta que fem, que tenim moltes ganes de tirar endavant, de que es vegi i d'explicar una història real que ens toca de prop, més a prop del que ens pensem, a tots, no només a nosaltres que som d'Ullastrell, sinó a tots, i a tots el que esteu veient això. Així que moltíssimes gràcies i fins ben aviat, ens veiem als escenaris. Adéu! Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon.